La nostra bandera o senyera nacional és una bandera molt antiga i d'un origen força controvertit, però clarament de Barcelona, dels comtes reis de Barcelona, tot i que per poder-ho demostrar haguem de venir a Girona i entrar a la seva catedral. La majoria dels estudiosos estan d'acord que les barres vermelles sobre fons groc, en terminologia heràldica, pals de gules sobre camps d'or, és un emblema, un senyal molt antic, impossible ara com ara de datar. El que sembla segur, però, és que pertanyia exclusivament a una família en concret, la Casa Comtal de Barcelona. Hi ha diverses versions sobre l'origen de les quatre barres o pals. Algunes volen negar l'origen barceloní, català, de la bandera, i en aquest mateix capítol explicarem per què no són creïbles. Com tampoc no és cert l'origen legendari de la nostra bandera, l'explicació que tothom coneix, la dels quatre dits de sang en sobre un escut d'or. El que sí és versemblant i històricament comprovat és que els descendents de Guifré el Pilós van començar a utilitzar aquest element identificatiu. Sembla que l'origen de les banderes i l'heràldica és una innovació militar per distingir les identitats dels combatents en els camps de batalla, aportada pels normands, i la nostra casa dels comtes sobirans de Barcelona van emparentar amb les cases reials normandes, almenys en dues ocasions. Aquesta vinculació entre la casa normanda i amb la comtal de Barcelona fa que la nostra senyera tingui tanta antiguitat. Tenim la sort d'estar davant de la manifestació més antiga que es coneix del senyal del casal de Barcelona. Estem al davant del que és el sarcòfag de l'àvia de Ramon Berenguer II, el cap d'Estopa, armesenda de Carcassonne. Hi ha una diferència d'estil, ja ho podeu veure. Aquesta és un sarcòfag que és romànic i aquesta figura jacent d'armesenda de Carcassonne és gòtic. Què ha passat, doncs? El que ha passat és que aquest sarcòfag es va treure de dintre d'un sarcòfag gòtic que va fer Pere III el cerimoniós per honorar els seus avantpassats i que els va coronar amb aquesta figura també d'estil gòtic. Però el que és important del que us estem explicant és que aquest sarcòfag és realment romànic i que, per tant, té una antiguitat molt superior a la que s'ha pogut donar com a origen de les quatre barres en Pere III el cerimoniós. Per acabar-ho d'entendre, ara veurem el sarcòfag gòtic i veurem no només les diferències, sinó tot el conjunt de la història. Les proves històriques semblen indicar que és durant aquest període, el del cap d'Estopes, el de la seva mare o el de la seva àvia, armesenda de Carcassona, tot plegat entre el 1010 i el 1080, que va començar a aparèixer la combinació de franges vermelles i grogues com a senyal o distintiu familiar. És per això que, amb tota propietat, es pot dir que el senyal de les quatre barres és un dels emblemes més antics d'Europa i que remunta als primers anys de l'aparició de l'heràldica. Per entendre la importància del que acabo d'explicar, hem de viatjar fins l'any 1982, quan, amb motiu dels nous segles de la mort del cap d'Estopa, es van obrir els sepulcres gòtics i es van descobrir els sepulcres romànics originals que són al seu interior. Veiem que l'emblema, el senyal comtal, no estan pintades encara en forma d'escut, és a dir, no estan enquivides dins d'una forma geomètrica buida. Són franges que envolten la tomba en posició vertical. Són 17 franges grogues i vermelles, datable en una etapa que podem denominar preheràldica. Aquestes tombes van ser introduïdes dins d'uns nous sarcòfags d'estil gòtic l'any 1385 per ordre de Pere III el Cerimoniós, decorades amb estàtues jacents dels comtes a la part superior i escuts, ara sí, en forma d'escut, als laterals. I traslladades a l'interior de la catedral, ja que, primigèniament, es trobaven a la galilea del temple. L'antiguitat de l'emblema dels comtes de Barcelona s'ha intentat deslegitimar dient que aquest senyal es va introduir per la reforma de Pere III el Cerimoniós en el segle XIV, però hi ha arguments sòlids que proven la seva autenticitat romànica. Per exemple, les anàlisis científiques sobre la pintura del sarcòfag romànic semblen contemporànies de les pintures romàniques de Taüll. El color vermell és donat per hematites, mineral d'òxid de ferro, i el pigment groc és donat per un aliatge d'or amb coure. Els pigments són idèntics en els dos sarcòfags.
La pintura reposa en una capa fina de preparació i els seus resultats són compatibles amb les anàlisis de les pintures romàniques d'avui i de Taüll, és a dir, utilitzades pels pintors itinerants dels segles XI i XII. A més, les pintures dels dos sarcòfags són molt probablement anteriors a 1150. Si fossin posteriors, les barres estarien marcades dins d'una forma que dibuixés un escut i no estarien ocupant tot l'espai possible. El primer escut conegut de les quatre barres és un segell de lacre en un document del 2 de setembre de 1150 del comte Ramon Berenguer IV. També perquè es fa difícil de sostenir que Pere el Cerimoniós fes pintar aquestes barres sense forma d'escut, quan els sarcòfags romànics havien de ser introduïts per ordre seva dins els sarcòfags gòtics. No serien mai vistos i seria una decoració innecessària. A més, si Pere el Cerimoniós va ser el monarca que va determinar que les barres havien de ser quatre, com és que els sarcòfags en tenien molt més de quatre? Si ara abordem les raons aduïdes per dir que les quatre barres no són catalanes, ens adonarem que són de caràcter més polític que no pas científic. La hipòtesi vaticana, per exemple, es basa en una decoració amb barres vermelles i grogues, que certament encara és utilitzada en les cerimònies de Sant Pere de Roma, però mai no ha estat un emblema dels estats papals. Els emblemes vaticans han estat sempre la creu i les claus de Sant Pere. La hipòtesi aragonesa oblida expressament que l'antic senyal o emblema del regne d'Aragó és la creu d'Ainsa, una creu de plata blanca sobre un camp d'atzur blau. L'escut particular de Pere III el Cerimoniós inclou aquest emblema en el cas del seu emblema personal. Aragó va adoptar les quatre barres només després del casament de l'hereva Peronella amb el comte Ramon Berenguer IV. Si ara parlem de la tesi de la Provença, de l'emblema de la Provença, cal tenir en compte que la Provença va tenir un emblema amb les flors de lis quan va passar a ser territori de la Casa d'Anjou i amb les quatre barres quan va passar a ser un domini del Casal de Barcelona. Hem de recordar que Ramon Berenguer III va unir-se en terceres noces amb Dolça de Provença, hereva del territori, i que un dels seus fills va cenyir la corona de Provença i va adoptar l'emblema de les barres. En definitiva, la major part dels territoris que han estat integrats d'alguna manera o altra als nostres comtes sobirans acabaran adoptant les quatre barres. I un cop explicat l'origen de la bandera catalana, ara iniciarem una minissèrie sobre els quatre principals bombardejos que ha patit la ciutat de Barcelona. Fins aviat.